M'equivoco algun cop, potser ara jugo amb foc. Decidir el que està bé són paraules de paper. Si tu vols, hi ha una altra sortida. Si t'hi va la vida, saps que ho pots canviar. Però ara em sembla tan perfecte, fins i tot m'agrada, no vull rebobinar. Espera un moment, i és que em sento diferent. No sé si sóc tan perfecta. Espera un moment, i és que no ho entenc, perquè avui és tan perfecta per mi. Noto que em falta l'aire i el món no m'entén. Cada paraula teva em fa eriçar la pell. Tan genial i al límit, i ho provem. Ho intentem tan fort que ja sóc part del teu joc. Si comences i em provoques, ja saps que m'encens. Ara et vull més a prop, ets un foc latent. Si tot és una mentida, m'hipnotitzes constantment. Per què ho fem? Per què ho faig? I ara, què faig?